Porto sent editor de la Heavy des de fa més de 2 anys i al llarg d'aquest temps la meva feina dins del projecte ha anat canviant i evolucionant segons la situació del podcast. A part d'això, avui en dia ja no em dedico només a la postproducció del programa. Si no coneixes a la Heavy o vols saber com és una de les parts més importants del programa, com és el rere-càmeres, en aquest vídeo ho descobrireu, així que no us faig esperar més i endavant amb el vídeo. Vale, gent, som dilluns, acabo d'arribar a casa del gimnàs, són gairebé 9:45 i això només vol dir una cosa. 1. Que s'acaba de programar la Heavy fa absolutament res i per tant queda poquet perquè això s'estreni. Aquí tenim el programa de Hazlo Tuyo aquesta setmana i per tant això significa que la meva feina com a editor a dins de la Heavy ha acabat aquesta setmana. Però demà torna a començar, així que no podem celebrar gaire. Hòstia, puta! Vale, gent, doncs bé, com deia, són 2:15 passats, ja són 38. La Heavy acaba de començar ara mateix, de fet la tinc allà posada per mirar una mica els viewers i això, però ara us explicaré tot això. Però bueno, com heu vist el títol, avui us toca acompanyar-me a com és ser l'editor de la Heavy durant una setmana. Vull dir que ja veureu que no només faig d'editor, sinó que tinc altres funcions, igual que la resta de membres del grup. Com deia al principi del vídeo, la meva setmana realment jo considero que acaba els dilluns, o sigui, comptant com que la meva vida laboral fos un cicle, diguem que des de que es fa la preparació fins que es grava, es prepara o es fa el projecte, diguem, no? Fins que es publica, doncs aquesta setmana per mi comença el dimarts i acaba el dilluns. Per què? Doncs bàsicament per això, perquè el dilluns es publica el vídeo i a partir del dimarts comença la preparació per preparar el següent programa de la Heavy fins al divendres, que solem gravar aquell dia, i llavors de divendres a dilluns és l'etapa final de realment on hi ha la meva feina més totxa, tot i que ara cada vegada menys, ja ho veureu, que és l'edició i la preparació del vídeo per publicar-lo a YouTube, a Spotify i a tot arreu. Bueno, així doncs, com us vaig dient i tal, veiem que poso això bé, cago en Déu. Realment aprofito el dilluns per fer feina de la uni o d'altres coses que tingui, però avui em permeto descansar. Normalment em quedo primer a veure el programa sencer mentre s'està estrenant, per assegurar-me que tot està bé, tot i que hi ha vegades que no ho faig, perquè sempre em miro el vídeo sencer abans de publicar-lo, i per tant no solo tornar-me'l a veure. Però això bàsicament, avui ja ho donem per finiquitat. He començat el vlog per l'últim moment, una mica per canviar. Podria haver començat pel principi, però no, jo sóc de la gent que comença pel final perquè m'agrada tocar-me els pebrots a mi mateix, i ja està. Per tant, ja demà comença la feina de veritat i ja veureu tota la pesca, així que jo ara me'n vaig a gaudir d'actes lúdics i ja està. I ja demà us ensenyo tot el que comporta ser editor i tal de la Heavy. Bé, som dimarts, comença el dia i toca anar a classe. I s'ha de dir, és l'únic dia de la setmana que no tinc classe amb els perles de la Heavy, perquè sí, a part de passar-nos el dia junts amb la Heavy, també anem a la mateixa universitat i fem la mateixa carrera, som tots super originals. De moment esmorzem chill, de fet he d'anar chill, no he d'anar amb pressa perquè són 2:15, com he dit, i cap a 40 o així hauria de sortir d'aquí per arribar a classe a les 11, però bueno, no passa res. Bueno, hem acabat ja classe, arribem a casa i toca dinar, per tant, a pesar els macros. Avui toca dinar bastant precari, la veritat. 200 grams de pollastre amb patata bullida. Realment, t'ho poses a mirar i té zero bona pinta. O sigui, tens aquí... Bueno... Tinc la patata per aquí sota, amb el pollastre aquí i dius, bueno, hòstia, és super precari això. Vale, ja havent dinat, deixant a part aquests cabells de boig total que porto ara mateix, arriba ja el moment de començar a posar-se a chequear, a revisar com va anar el programa d'ahir de la Heavy. També com va anar l'estrena, perquè més o no t'explica una mica com anirà aquest programa, no? Si tu saps que si una estrena té 70 o 80 espectadors en l'estrena, saps que aquell vídeo segurament després encara tirarà més. Com sabeu, ahir es va estrenar Hazlo Tuyo i sincerament està anant genial. Literalment fa 17 hores que es va estrenar el vídeo i porta ja quasi 1.000 visites, cosa que pocs vídeos nostres ho han aconseguit, la veritat. Per sort, aquesta tercera temporada està anant molt bé a nivell de views. La majoria de capítols passen les 1.000 visites, fins i tot els nostres, que eren els que menys tiraven abans. El de Picante té 1.300 visites, el de Sense Títol també, el primer Tots a Nova Era està a punt de fer 1.000 visites també, i estem comptant que la temporada anterior els nostres amb sort arribaven a 500 visites. Tenim Jan Raik amb 10.000 visites, que és una cosa espectacular. Els únics que no han arribat a 1.000 són en Lluc i en Mirolino. En Mirolino no ho
ho entenem. El programa va ser molt polèmic, però com a personatge és molt conegut. I en Lluc sí que, bueno, vam considerar que és perquè no acaba de ser el nostre target, o sigui, el seu target no és el nostre target, o sigui, en Lluc Cruselles és una persona que arriba a gent més gran, més dels nostres pares, i la Heavy no arriba tant a aquesta gent. La Heavy és més de gent jove, gent de la nostra edat, més petits, una mica més grans. Però bueno, això, la cosa. Què et toca fer ara? Doncs revisar això. Mira, el que deia, sí, va haver un pico de 97 espectadors a l'estrena. Jo el que faig ara és, entre avui i demà, anar revisant doncs, totes aquestes estadístiques, que en realitat us ho puc ensenyar perquè no hi ha cap mena de problema. I nivell d'ingressos. Mira quants ingressos la Heavy. Mira, pum, ingressos estimados. Pim, la meva nòmina, mireu d'on surt, nanos. Mireu d'on surt, mireu quants cèntims ingressa. Rendimiento de los vídeos, ingressos estimados. Una puta merda. Així va la Heavy, perquè us queixeu després. No, el bo és que la gent es pensa de veritat que guanyem alguna amb la Heavy. No guanyem un puto duro. O sigui, és terrible de la Heavy. Però bueno, bàsicament és això. La meva feina entre els dimarts i dimecres és revisar tot això, com està anant, veure com està anant la cosa, també per tenir en compte què s'ha de millorar de cara al pròxim programa i començar a preparar ja, gestionar el convidat de la setmana, de la pròxima setmana, o sigui, d'aquest divendres. També ajudar en Barraqueta, perquè en Barraqueta és el que fa els clips ara. Jo vaig començar fent els clips i els vídeos en el seu moment, o sigui, els inicis de la Heavy, que hagi estat allà des del principi, sabrà que jo era el que m'encarregava d'editar tant el vídeo de YouTube com els clips de TikTok, per Insta i tot. Què vol dir això? Que la meva feina només es basa en editar una mica un vídeo i revisar com van les estadístiques? Doncs no, hi ha més coses a fer que veureu quan gravem. No sé quin dia gravarem. Aquesta setmana és molt rara, ja us explicaré com va la cosa, però no només em dedico a fer això. Ja veureu que tota la part aquesta que vaig treure deixant de fer els clips l'estic recuperant amb altres feines que faig dins la Heavy, que això, ja veureu. No vull ni un puto comentari de l'estat del puto escriptori, vale? Ni un comentari. Diuen que el desordre és de genis. Vale, acabo d'acabar ja la feina, ara aniré cap al gimnàs, però primer no puc marxar sense abans dir que acabem de trencar un rècord a la Heavy i és que jo no m'ho esperava gens, això. Estem parlant de que els corruptes a 24 hores de penjar el vídeo van fer 1.058 visites, tot i que tenen el pic més alt de gent, o sigui, van tenir, aquí posa 103, però realment en el directe posava 120. Què passa? Hazlo tuyo, ara mateix, amb el que porta penjat, que són 19 hores, 35 minuts, porta 1.356 visites. És que és una completa barbaritat. I què vol dir això també? Que acabo de flipar. Doncs que el déu i pare de la Heavy també ha caigut davant d'Hazlo Tuyo. Quina barbaritat! Estem parlant de que Jan Raik, el teu pare fill del vent i de la pluja, quan va venir la Heavy, va fer en 24 hores 1.311 visites. És una completa barbaritat, tot i que a nivell de views es peti de sobres i segurament no arribarà a Hazlo Tuyo tantes visites, però estem parlant de que Hazlo Tuyo acaba de fer nou rècord de la Heavy i en menys de 24 hores ha superat fins i tot les views que tenia Jan Raik. És una barbaritat. Vaig cap al gimnàs, doncs, i ja després ens veiem, tot i que avui ja no hi ha gaire més feina, o sigui que potser ja ens veiem demà. Així que, vinga. Pensava que no gravaria més avui, però m'ha sorgit una cosa d'aquestes aleatòries que toca fer com a editor i realitzador, perquè sí, una de les altres coses que faig a la Heavy és ser realitzador. Ja us ho explicaré més a fondo quan gravem el programa aquesta setmana. Una de les feines que ha tocat aquesta setmana és actualitzar el software de la Blackmagic, tot i que aquí no veieu una merda. Allà està. Perquè sí, ara la Heavy va amb Blackmagic, perquè hem fet un salt de qualitat doncs totalment increïble. O sigui, abans gravàvem amb dues R100, els pla curts aquells que veieu, tant de la banda d'en Barraqueta com d'en Jan, com la d'en Carmona, el convidat o en Pau, perquè en Pau va variant segons qui ve. I ara el que hem aconseguit és poder... Jo tinc una Blackmagic, que és una de les que fem servir, i hem pogut aconseguir que ens deixin una segona Blackmagic i hi ha aquest canvi de qualitat, a més de, bueno, una taula i altres coses que ja us explicaré divendres com va, vale? Bueno, divendres o quan gravem, perquè aquesta setmana hi ha un cacau amb com gravar. La qüestió, estic aquí mirant, com podeu veure, un tutorial d'aquest senyor, supermaco, la veritat, per veure com va la ATEM, és la taula aquesta, la que fem servir per realitzar a la Heavy ara, per tal de que jo m'estalvi una mica de feina. I doncs això és una altra de les feines que tinc com a heavier professional, no? Descobrir aquestes coses per facilitar-me més que res la feina també, perquè vosaltres també tingueu major qualitat després, quan estigueu veient el vídeo, bàsicament, el programa. No tenia previst això avui, però mira, justament s'ha donat el cas, s'ha donat la situació que havia de fer això, perquè és que el programa que es ve aquesta setmana, si es fa, serà increïble, i necessitem la qualitat perfecta perquè això surti bé. Així que ja està, ara sí que en principi avui estaria tot, però ara portava una estona intentant descobrir com fer tota aquesta merda, i ja està, ho hem tret, així que dic, vinga, va, gravem-ho ràpid, així perquè vegin una mica una de les coses que toca fer també, mentre els altres de la Heavy rasquen els ous. És broma, nois, us estimo.
Ja demà seguim amb el que toqui. Ja estem desperts, gent. Són les 8 del matí, acaba de tocar el mateix el campanar, de fet. I toca anar cap a Barcelona. Problema, ara mateix, és que en Carmona no dona senyals de vida. I havíem quedat a les 8, en Barraqueta acaba d'enviar un missatge de per on para en Carmona no ha dit res en tot el matí. I portem gairebé una hora desperts i xerrant pel grup. Hi ha problemes. Hi ha por, hi ha nervis, en Carmona no dona senyals de vida. Però bueno, esperarem que sí. Jo estic ja ready, tenim tot preparat i anem cap a Barna. Si tot va bé, veureu com procedeix això correctament. Si no, estem pintats. Popper! Popper, Europa, Popper! En Popper! Bueno, això és tot el show que s'ha de muntar perquè veieu de la sèrie. Pum, pantalla allà èpica. Ojo que venen els cafès. Ah, no, Pau. Què? Amb el logo? Què? Sí o no? Que estaven sobre la taula. Tenim allà els Tellets. La Carmona està per allà per grup. No, i èpic, èpic. Perquè, literalment, si no és veritat, em sembla que hem gravat una cosa per la sèrie i ja miraré de posar-ho també, però és una completa barbaritat. Ara us ensenyaré una mica com va el programa i tal i ja està. Però bé, com sempre, amb aquestes coses hi ha d'haver algun tipus de problema i aquest no va ser l'excepció. Us resumeixo una mica el que va passar. La càmera va connectada per una banda a la taula de so i per l'altra a l'àtem. I la connexió de l'àtem a mitja gravació va deixar de funcionar i no es va gravar bé el so. Què passa? Que com que també gravem el so a part amb la pròpia taula de so, vam poder recuperar-ho després, però en uns instants ens vam cagar tots i pensàvem que havíem perdut el programa de Detallets. Bueno, suposo que no sé si una puta merda, perquè estem al Five Guys ara mateix, però bueno, no sé què he gravat, què no he gravat, una experiència guai, molt èpic. He pogut veure una mica el que és el desplaçament de la sèrie ara amb tota la mandanga i tal, sí que interessant. Fèieu una cosa més que s'ha de fer com a editor, realitzador i quasi productor de la sèrie, és una barbaritat això. Suposo que ara dinem aquí, marxarem ja cap a Manlleu i veureu com és editar el podcast. Avui l'editem i es penja aquesta nit tal qual, o sigui que aquest dia, clar, ja haurà sortit quan el veieu, així que... Algú dir, Carmona? Molt guai, la veritat, m'han sorprès, molt majos, m'han quedat molt bé i escoltaré la seva música, va. Després d'un llarg dia laboral, el que no deixen fer la panxolina, prova això i fliparàs, però prova. I el millor de tot, és que ens ho mereixem. Prova. Però jo, em sembla... Sí, parlem d'aquesta paraula. És Coca-Cola amb melocotons, germà. Uau! He vist que el sexe. Uau. Sí. Així sí que m'agrada. Jo, si hagués de follar amb una Coca-Cola, seria amb aquesta. Coca-Cola me la cotó, perquè no l'hagi provat. Vale, liada parda. Ahir amb la Gobi i l'expressa d'haver-ho de penjar el mateix dia no vaig pensar gravar res. Ni de com s'edita ni res, o sigui que fallo greu per dir, la veritat. La qüestió, avui tenim evento nou. Acabem amb Barraqueta. Secció nou, bro. Hòstia, que lleig que ets, tio. Això què fem un blog també d'això? No, això és per mi. El blog més èpic de la teva puta vida, bro. Estic fent una setmana com a editor de la Heavy, bro. Fem un first dates de la Heavy, Els heavy dates. Què passa? El Marcos Joan Seta aquí que hem anat amb els tags, tal, no, vull dir, cada setmana no és així, som uns primos. Que més aquesta setmana estem motovlogs, no? I ja està. Tot això haurà estat Espavila, bro. Pitu, Pitu tota l'estona, no us haureu enterat de res. La qüestió, què passa? Hem estat muntant ara tota aquesta puta merda d'aquí, perquè hem muntat una liada perquè tot això funcioni, els llums, tal. Uau! Quin plano! Ja ara mateix sembles de... Hòstia, ja m'estàs... Sembles de peli. La gent, són les 20 i 20 ara mateix, que vam d'arribar a casa després de tot un dia molt intens. Realment portem 2 dies molt intensos, entre els tallets ahir i avui la Heavy Dates. Avui hem acabat, avui descans total i demà segurament començarem a donar-li canya a lo de les cites que hem gravat avui i ja està, no sé com ho gestionarem, però bueno, que ens veiem demà, gent. Bueno, al final soc massa workaholic i m'he posat a preparar una mica... Bueno, realment estic començant a editar ja aquest vlog, això estem a divendres, vaig començar a gravar dilluns i em poso ja a començar a editar-lo una mica, perquè no sé quan l'acabaré, però si més no començar a pensar-lo estaria interessant. I, bueno, estava fent aquí les proxies del vídeo, això, com que l'he gravat en 4K, estic provant d'editar en proxies per primera vegada, aviam com funciona. Pels que no sabeu d'edició i això, les proxies bàsicament serveixen per baixar la qualitat dels vídeos mentre estàs editant, perquè així no et vagi l'ordinador tan patat, i com que estic gravant aquest bloc en 4K per primera vegada, també per fer una mica la prova, aviam com va i tal, li ficaré proxy a tots els vídeos i tal, per veure si realment serveix tant això de posar proxys. Vale, ara ve un dels moments més complicats, som ja dissabte, i sí que és veritat que, aviam, com va dir en Barraqueta, no sempre és com ha passat aquesta setmana, que hem tingut una feina increïble, o sigui, no té cap més sentit el que ha treballat la Heavy aquesta setmana. Bueno, és Setmana Santa ja, o sigui, avui és el fin d'abans de Setmana Santa. Això vol dir que ve una Setmana Santa de molta feina, o sigui, ja també és el que es tenia pensat que hi hagués tot això abans de Setmana Santa per tenir Setmana Santa per treballar i poder fer-ho tot sense cap mena de problema. Què passa? Doncs que hi ha un pilot de vídeos ara, deixeu-me agafar la càmera millor perquè us ensenyo tot el show que hi ha aquí muntat. En Barraqueta va passar tot
tots els vídeos que va gravar ell tant amb la seva càmera retro com amb el seu mòbil per poder començar a editar les coses. Tant el blog dels tallets té coses seves com el de les cites que vam gravar ahir. Ara toca doncs mirar què hi ha, perquè m'ha passat tot junt, i descobrir què és càmera retro i què és doncs les cites. Que bueno, per sort les cites hi ha menys coses que el càmera retro, però bueno, serà una mica de show. I òbviament doncs ara visualitzar tots els bruts, mirar què hi ha a cada vídeo i intentar doncs seleccionar què ens quedem, què traiem i tota la pesca. Vale, ara estava pensant, i com que us vaig dir que vaig editar allò dels tallets super ràpid i no vaig pensar a gravar res, però com que realment aquesta és la feina que jo faig cada setmana, és lo típic, és lo normal, lo normal no és el blog que hem fet dels tallets, lo normal no és el Heavy Dates, no, lo normal és això, lo normal és el que esteu veient aquí ara mateix, que ara us ensenyaré més a prop. Així que el que faré és ocupar tot el projecte i us ensenyo el que vaig fer l'altre dia perquè veieu el que toca fer i ja està. A modo ràpid, perquè no entengueu com va un editor de vídeo, la pantalla aquesta aquí dalt és la previsualització, la d'aquí baix és la línia de temps on es posen els vídeos i s'edita tot, i no falta que expliqueu res més, vale? Com vau veure, tot ho realitzem ara amb una taula, o sigui que ja no hi ha tantes complicacions. Acabo d'obrir un altre projecte perquè veieu com era editar fins fa poc la Heavy d'aquesta tercera temporada. Vale, en aquest cas hi ha 4 capes perquè això és un episodi d'un públic que vam fer, en el que vam posar el públic. Si veieu aquí baix hi ha com un petit requadre que també falta el vídeo, que no sé per què aquella vegada vam posar la reacció del públic allà mentre fèiem el programa. La cosa és això, que s'editava tot a mà, eren 3 càmeres, com podeu veure, el taronja és una càmera, el granat aquest és una altra càmera i el blau és la càmera general. I bueno, com podeu veure, sí, això està ple de talls i tot això ho feia jo manualment, o sigui, això era el show d'editar la Heavy abans. El bo és que ara amb la realització, com podeu veure, només hi ha una línia de vídeo com a tal, que és la realització ja feta. Com podeu veure, si jo avanço ja hi ha la realització feta, veieu aquí els salts de càmera i tal, o sigui, jo no he de fer res més, però sí que podeu veure que hi ha talls i coses, perquè la meva feina aquí què és? Jo agafo les parts aquestes grogues que veieu, són els clips que jo considero potencials per posar després en el resum aquell que fem al principi, que pengem a xarxes, que seria aquest d'aquí, que com veieu tota la part aquesta groga d'aquí són els clips que després els copio, els enganxo aquí, i tenim tota aquesta part aquí amb les lletres, amb els zooms, els vídeos, tot aquí com per ficar una mica de hype. Llavors, què haig de fer? Doncs posar la intro també, la nostra apreciada intro, i llavors el que poso són els crèdits aquests inicials que vam fer, juntament amb les fotos, amb les imatges de promo. Sí, estem parlant dels crèdits aquí on surten els integrants i amb la foto de cadascú amb les xarxes socials. I normalment les seccions no solen tenir grans coses últimament. L'única secció que comporta edició externa en el moment de gravació és la de l'Àngel, és el passapalabra, que he de posar-ho jo aquí tot manualment, però realment l'overlay aquest que hi ha aquí ja el tinc fet de normal, és una plantilla Photoshop que l'únic que faig és posar les fotos de la gent que ve nova, tal, aquí els tallets, o en aquest cas va ser un 3x2, doncs a dalt els altres integrants, i les lletres, o sigui, són del propi Premiere. El turquès aquest i el rosa més fosc, doncs són les lletres, com que en Jan sempre fa servir les mateixes combinacions de lletres, doncs l'únic que faig és posar-ho aquí, com veieu vaig seguint, i cada vegada que encerten alguna cosa tallo, canvio el color de la lletra, a vermell o verd segons han encertat o s'han cagat a sobre. Llavors per la miniatura, igual, és una plantilla que ja tenim feta d'abans, i vaig poder veure que hi ha tota la gent que ha passat per aquí ja, o sigui, si jo per exemple activo aquí, pam, no es veu perquè hi ha els talls de davant, però veieu hi ha en Jan Rai que hi ha darrere. L'únic que haig de fer és, durant l'edició que us he ensenyat ara, m'apunto també alguns moments, algunes frases que poden ser interessants per posar de títol. Nosaltres quan acabem el programa el que fem és, primer de tot, fer la foto als convidats, llavors fem 2 fotos amb una Polaroid, una pels convidats i una per nosaltres, que és la que deixem allà a la nevera. Normalment fem que firmin també a la nevera, i llavors fem la promo aquella que veieu sempre a Instagram, el cine, la promo aquesta de merda de dient tonteries i cridant i fent el conejito allà tots plegats. I bàsicament això, doncs poso la imatge que hem fet del convidat aquí, es canvia el número del programa, es canvia el nom, i en aquest cas vaig posar-ho de cafè pels més cafeteros per fer una mica de promo de l'àlbum, i la frase, i ja està, no hi ha més misteri, la veritat. O sigui que com a tal aquest és el verdader procés de lo que és editar un episodi de la Heavy. Llavors, clar, òbviament això es penja a YouTube, es penja a Spotify, es programa tot, es posa la miniatura i tota la pesca. Això, si algú ha tocat una mica de YouTube, sap com funciona, que és zero complicat. O sigui, ho pot fer qualsevol persona, no hi ha cap tipus de problema. La pregunta que segurament us esteu fent molts és quant temps porta fer tot això. Doncs realment ara bastant menys del que em portava fins abans. Com heu vist, tot de fer l'edició manual de les 3 càmeres era una completa barbaritat. Em tirava els dissabtes sencers de 10 del matí a 8 del vespre editant tota l'estona, i moltes vegades deixava lo de fer el tràiler aquell del principi per el diumenge, ja ho feia el diumenge, i la miniatura també la feia el diumenge, i ara doncs això realment em porta una tarda de dissabte. El que faig és visualitzar tot el vídeo primer, perquè clar, abans l'havia de visualitzar sí o sí per fer els talls, ara realment si volgués no l'hauria de visualitzar sencer, però me'l miro per veure que tot estigui bé, que no hi hagi errors, que tot hagi anat bé, i així vaig també traient ja les frases, vaig traient els clips, i entre muntar-ho i tot, al final el que més temps em porta és fer-lo de l'abans del principi, perquè
hi ha zooms, hi ha textos, animacions, una mica de coses així, i ja està. Llavors entrem en el bucle del principi del blog, el bucle d'observar una mica les coses, de com està anant el programa, de com va anar l'anterior també, el torno a revisar també els diumenges per veure com ha anat la cosa, però realment és això, no hi ha tant misteri com el que pot semblar a vegades. Vull dir, estem facilitant moltíssim la feina de la Heavy actualment. Abans era una liada, no són les mateixes skills que tinc d'edició ara amb les que tenia abans, per tant també ara edito jo més ràpid, tinc tot més automatitzat i, òbviament, el fet de realitzar tot en directe i d'organitzar-ho tot millor des de ja el moment de la gravació facilita molt més tot el procés d'edició després. I encara estem intentant aconseguir facilitar-lo encara més i a veure com avança la cosa, la veritat. Bueno, doncs com heu pogut veure, això és més o menys la meva feina dins del projecte. Ja ho hem dit moltes vegades al llarg del vídeo, però aquesta feina sempre varia, sempre un programa costa més editar, o sempre hi ha problemes a la producció, sempre hi ha mil merdes que no controlem a vegades, o que simplement som imbècils i la liem sols i ja està. Però bueno, fins aquí el vídeo, gent. Espero que us hagi agradat i que hagi estat, si més no, curiós per algú de vosaltres. Així que agrairia molt el like, el comentari, subscripció, òbviament, i ens veiem al pròxim vídeo, que espero que no sigui d'aquí molt. I que vinga, una abraçada, gent.